Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ha impulsat un pacte de ciutat contra la crisi. La intenció és sumar els agents socials, econòmics i també polítics, tot plegat per tal d'aconseguir la reactivació econòmica de la nostra ciutat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els centres cívics obriran 13 hores diàries seguides a partir de dilluns que ve. L'objectiu és facilitar la tasca a les entitats que reuneixen i organitzen activitats en aquests equipaments. Aquest dilluns comença la primera fase de les obres del carrer Provença en el seu tram central. Les actuacions convertiran la via en bulevard, millorant la seva connexió amb la resta de la ciutat. Mina d'Aigües està rehabilitant de manera integral el dipòsit de Can Boada. L'envelliment de l'estructura ha motivat aquestes obres de millora que s'allargaran fins l'any que ve. L'Atlètic ha guanyat 3-2 al Club Deportiu Terrassa en el derbi disputat aquesta tarda a Can Sales. L'esport de les TIC serà clar protagonista en un bloc d'esports on també parlarem de futbol en l'última hora del Júpiter Terrassa, d'atletisme, amb la participació de Jaume Leiva a la Marató de Barcelona i també de pàdel. Nou pas endavant pel pacte de ciutat a Terrassa. Avui s'ha fet la primera reunió per tal d'impulsar aquest projecte. La iniciativa vol donar un nou impuls a la nostra ciutat per tal d'aconseguir la reactivació econòmica. Terrassa aprova el full de ruta inicial pel pacte de ciutat contra la crisi, anomenat Àgora Terrassa. Aquest divendres al matí l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, ha presidit la primera reunió de la comissió d'impuls del pacte després de constituir-se formalment el passat dilluns dia 4. La comissió, formada pels portaveus de tots els grups polítics municipals, han aprovat els eixos principals, l'estructura i el calendari del procés per assolir un gran acord de ciutat. L'objectiu final és definir els valors i les línies de futur per als pròxims anys, repensar el model de ciutat per reactivar l'economia, generar oportunitats, riquesa i ocupació. Així es crearà una comissió dinamitzadora, diversos grups de treball, un taller d'idees i comissions estratègiques i un plenari de l'Àgora amb tots els participants. La participació i transversalitat són claus per assolir l'objectiu, que comptarà amb un ampli consens ciutadà. Per això el procés és obert a totes les persones, entitats, empreses, institucions i col·lectius que vulguin participar d'aquest debat de futur i per superar millor la crisi. Tot plegat, ha dit l'alcalde, amb un to integrador, obert a totes les inquietuds i sensibilitats per traçar les línies per un futur millor per la ciutat. I d'altra banda, l'alcalde de Terrassa s'ha reunit avui amb la plataforma d'afectats per la hipoteca. Jordi Ballart i els representants de la plataforma s'han trobat aquest matí. Les dues parts han acordat establir un marc de diàleg estable. L'objectiu és millorar l'atenció a les famílies en situació de perdre el seu habitatge. L'alcalde ha sortit al Raval de Montserrat per trobar-se amb membres de la plataforma. Jordi Ballart ha reconegut l'entitat com a interlocutora de les famílies afectades pels desnonaments. En els últims dies, la plataforma havia criticat l'Ajuntament per, segons ells, no haver fet tot el que es podia per millorar la situació dels afectats. L'Ajuntament ha impulsat tot un seguit d'actuacions, com ara l'oficina de mediació hipotecària o bé les negociacions amb les entitats financeres. La plataforma retreu que algunes d'aquestes actuacions s'han fet sense la seva participació. I els centres cívics de Terrassa ampliaran el seu horari. A partir del proper dilluns s'obriran un total de 13 hores al dia. La intenció és millorar el servei a les persones i també a les entitats que utilitzen aquests equipaments. Els centres cívics municipals obriran 13 hores diàries seguides a partir de dilluns que ve. L'objectiu, segons l'Ajuntament, és facilitar la tasca a les entitats que reuneixen i organitzen activitats en aquests equipaments. Amb aquest canvi, els 5 centres cívics de la ciutat no tancaran la franja del migdia, de dilluns a divendres, de 2 a 3 com feien fins ara. Aquesta ampliació s'ha pogut fer gràcies a una nova planificació horària interna. Una altra novetat serà l'obertura del centre cívic Montserrat Roig els dissabtes a la tarda de 4 a 8. Actualment, tots els centres cívics obren dissabtes al matí de 10 a 2 i només ofereix servei de tarda a la Valia Estranger. Els canvis no afectaran els casals cívics, que mantindran els mateixos horaris. A Terrassa hi ha 37 equipaments entre centres cívics, casals i locals socials.
Més coses. La Generalitat aplicarà canvis al carril Busbao. A partir del proper dilluns també podran circular els vehicles amb dos ocupants. D'aquesta forma, el govern català espera incrementar l'ús d'aquesta infraestructura. Cinc mesos després de l'entrada en funcionament del carril Busbao, la Generalitat aplicarà canvis per potenciar-ne l'ús. Així, a partir de dilluns, es rebaixa el límit d'ocupants dels turismes que hi estan autoritzats. És a dir, podran circular vehicles lleugers amb dos ocupants. Fins ara, al mínim, eren tres o més ocupants. L'altre principal canvi és que la infraestructura, que va costar 80 milions d'euros, es podrà utilitzar durant més hores al dia. De dilluns a dijous estarà oberta ininterrompudament entre les 6 del matí i les 10 de la nit en sentit Barcelona. Els divendres es mantindrà la situació actual. De 6 del matí a 1 del migdia en sentit d'entrada a la ciutat comtal i de 4 de la tarda a 10 de la nit de sortida. La resta de la jornada els carrils no estaran operatius. Els caps de setmana i festius, el funcionament del carril Busbau respondrà a les necessitats del trànsit. Concretament, la infraestructura formada per dos carrils de circulació de 6,8 quilòmetres de longitud, reversibles en funció de la mobilitat, està operativa des del passat 29 d'octubre a l'autopista C58 entre l'Avinguda Meridiana de Barcelona i Ripollet. El carril Busbau va néixer per fomentar el transport públic i millorar la fluïdesa en una de les vies més transitades. L'avaluació que se n'ha fet estableix que cal introduir canvis per augmentar-ne el rendiment. Les dades diuen que només hi circulen 2.000 cotxes al dia, quan els càlculs preveien 7.500. I a Terrassa, dilluns començaran les obres de millora al carrer Provença. Unes actuacions de llarga durada que transformaran el vial en un bulevard. Serà una zona més oberta i també millor connectada a la resta de la ciutat. Aquest dilluns comença la primera fase de les obres del carrer Provença, en el seu tram central entre l'avinguda Francesc Macià i el carrer Ample. D'aquesta manera s'inicia la reurbanització d'aquest carrer de Sant Pere Nord en els seus 14.000 metres quadrats. Les obres convertiran la via en bulevard, amb paviment de diferents materials, mobiliari urbà i arbrat. Es passarà de dos carrils a un de sol, de baixada, excepte el tram entre les avingudes Béjar i Francesc Macià, que es mantindrà de doble sentit. Això permetrà eixamplar les voreres dels 2,8 metres actuals fins almenys 4 metres i mig. En el seu tram sud, però, del carrer Ample Poetessa Caparà, també hi haurà un carril bici i una fila d'aparcament. El nou disseny obligarà a fer canvis a la línia 6 d'autobús. Des del mateix dilluns, en sentit nord pujarà per Pompeu Fabra. Mentre aturin les obres, en sentit sud, el bus passarà pel carrer de Mossèn Tatxer, en lloc de fer-ho per Provença. Amb una previsió de 2,4 milions d'euros, la remodelació del carrer Provença va ser el segon projecte més votat en el procés de participació ciutadana sobre el pressupost municipal d'inversions el 2010. Un cop acabada la primera fase, la segona contemplarà el tram nord del carrer. I també destaquem que Mina d'Aigües de Terrassa està rehabilitant el dipòsit de Can Boada, un equipament que es va construir l'any 1946. Els treballs avancen a bon ritme i s'acabaran d'enllestir l'any vinent. Mina d'Aigües de Terrassa està rehabilitant de manera integral el dipòsit de Can Boada. Els treballs van començar fa un any, quan es va arreglar una meitat del baix i la coberta. Ara els treballadors se centren en les altres dues meitats. L'envelliment de l'estructura ha motivat que Mina decidís una actuació d'aquesta magnitud que s'allargarà fins l'any que ve. Es va construir l'any 1946 i el pas del temps ha provocat alguns problemes estructurals. Parlem de problemes estructurals, parlem de dos tipologies de problemes. Un, de filtracions de lo que és el vas cap a l'exterior, és a dir, tenia fissures, havia patit, diguéssim, la conseqüència de l'edat, doncs problemes de que tenia filtracions cap a l'exterior de l'aigua que contenia el dipòsit, això per una banda, i per l'altra, la coberta, el que són les vigues de coberta, també havien patit les conseqüències del pas de l'any i el pas d'un ambient agressiu com és l'interior d'un dipòsit on hi ha molta humitat, clor, que és l'element desinfectant que porta l'aigua i que, per tant, es va malmetent amb el temps. El que estan fent aquests dies els treballadors és arrencar l'òxid generat a la superfície de les vigues que es reforçaran amb una nova capa de formigó armat. Mina, que ja havia contemplat en alguna ocasió construir un dipòsit nou i més modern, ha decidit mantenir el vell. D'una banda, el consum actual és assumible i de l'altra es vol conservar un disseny molt particular. No, de fet, és un disseny que està inspirat en un altre dipòsit que hi ha a la zona d'Oviedo,
de la mateixa època, precisament, i per tant és un disseny curiós, que arquitectònicament els arquitectes que l'han visitat es meravellen, diguéssim, del que en aquella època era capaç de fer l'arquitectura, i per tant, com a element singular que nosaltres entenem i hem entès sempre que era, hem optat precisament per la rehabilitació per conservar-lo des d'un punt de vista arquitectònic tal com estava. La capacitat total dels dipòsits de Can Boada, comptant-hi també els més petits, és de més de 17 milions de litres. Són suficients per abastar una ciutat com Terrassa, que cada dia consumeix gairebé 40 milions. I per la seva banda, Sabadell vol convertir-se en ciutat intel·ligent, un model de municipi més eficient i basat en les noves tecnologies. Ajuntament, empreses i institucions s'han presentat avui un acord per tal d'impulsar aquest projecte. Sabadell continua treballant per avançar en el projecte de ciutat intel·ligent. L'Ajuntament ha signat aquest divendres un conveni amb 28 empreses i institucions que els propers 4 anys participaran en aquest ambiciós projecte. Aquest partenariat va començar a caminar l'any passat amb la signatura dels convenis amb Telefònica i el Banc Sabadell. El partenariat s'obre a altres socis que vulguin aportar tecnologies o coneixements tècnics per a una gestió més intel·ligent de Sabadell. Entre les millores que ja s'han aconseguit en proves pilot hi ha la reducció de la despesa energètica amb la tecnologia LED, l'estalvi d'aigua amb el sistema de telegestió del rec a parcs i jardins, la instal·lació de comptadors energètics o la detecció de l'estat de càrrega dels contenidors. Totes aquestes mesures han estat possibles gràcies a la col·laboració entre l'administració pública i l'empresa privada. Nosaltres estem molt satisfets de que la ciutat de Sabadell avanci cap a aquest camí. Era un compromís que tenia el govern ja des de fa uns anys. Portem treballant-hi profundament al llarg de tot aquest mandat. Ens sembla que aquesta és la via, és una via important que porta a la pràctica doncs, un principi que sempre hem defensat des de l'administració pública, que és la necessària col·laboració entre l'àmbit públic i privat amb un beneficiari final, que és el ciutadà. Els dies 8 i 9 d'abril, el recinte Fira de Sabadell acollirà el primer Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents. Reunirà en un sol espai governs locals, proveïdors de tecnologia, universitats, empreses de serveis i institucions financeres, tots actors implicats en la gestió intel·ligent de les ciutats. Hi participaran, entre d'altres, l'exministre d'Indústria, Joan Majó, l'economista Josep Maria Gai de Liébana i el sociòleg i escriptor Jeremy Rifkin. L'Ajuntament de Terrassa vol fomentar la mobilitat sostenible i una alternativa passa pels desplaçaments en bicicleta. Per aquest motiu, s'entregaran una trentena de bicis a diferents serveis municipals. L'Ajuntament de Terrassa ha lliurat aquest divendres 28 bicicletes a diversos serveis municipals perquè incorporin aquest mitjà de transport en els desplaçaments laborals del seu personal. És aquesta una de les 18 accions del Pla de Promoció per a l'ús de la bicicleta a Terrassa que té en marxa l'Ajuntament amb l'objectiu de fomentar l'ús quotidià de la bicicleta i les pràctiques laborals més saludables, així com per minimitzar l'impacte ambiental. Creiem que és una iniciativa que tant de bo es pugui reproduir a altres empreses. No? L'Ajuntament és la principal empresa de la ciutat. Jo crec que és bo que s'aprofitin aquestes bicis perquè els treballadors coneguin la bicicleta i adquireixin aquest hàbit de fer-ho servir pels seus desplaçaments de treball. I jo crec que seria bo que més empreses tinguessin també aquesta opció de la flota de bicis, que seria més econòmic per a les empreses. Les 28 bicicletes procedeixen de la flota del servei Ambiciet. Aquests vehicles ja es poden fer servir en diversos serveis municipals de l'Ajuntament. El manteniment de les bicicletes anirà a càrrec de Embici, empresa que va guanyar el concurs públic convocat per l'Ajuntament. D'altra banda, el consistori porta a terme entre aquest divendres i dissabte un curs d'habilitació per a la conducció de grups de ciclistes. El curs va a càrrec de la Policia Municipal amb la finalitat que les persones que realitzin tasques de guia i conducció de grups de ciclistes per la via pública segueixin els paràmetres de màxima seguretat i de convivència amb la resta d'usuaris. Més coses. Terrassa ha celebrat la Setmana de les Persones Consumidores, un seguit d'activitats per tal de commemorar el Dia Mundial dels Drets del Consumidor. La jornada es celebra avui, 15 de març, i durant aquesta setmana s'han programat diferents actes per fomentar un consum més responsable i segur entre la població. I aquesta mateixa tarda s'ha celebrat la cloenda de les activitats. Ha estat en una gran festa a la plaça Vella. Una trobada on han participat grans i petits. Al llarg de la tarda s'han lliurat els premis de la gincana infantil que s'ha fet aquest matí. A més, també s'ha pogut gaudir d'un espectacle per als més petits, un acte que ha estat presidit pel regidor de Consum, José Manuel Jiménez.
acció activa, no cal que vagis de pare a vent, eh? I el Centre d'Ensenyament Salvador Vinyals ha viscut avui una jornada molt especial. El centre ha estat l'escenari de l'alliberament d'un xoriguer. Es tracta d'un exemplar arribat del Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de Torreferrussa, un equipament ubicat a Santa Perpètua de la Mogoda. Els alumnes de tercer i quart han estat els testimonis d'aquest acte d'alliberament, que vol ser el símbol de la importància de preservar l'entorn i la conservació d'aquestes espècies. L'acte ha servit per conscienciar els més joves sobre la necessitat de respectar i de protegir el medi ambient. El xoriguer pertany a la família dels falcons i és molt fàcil de veure, sobretot a les comarques del Pirineu i també al Camp de Tarragona. L'alliberament ha estat una iniciativa de la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. I com cada divendres, temps ara per fer un repàs a la informació esportiva. Com sempre, ja tenim amb nosaltres el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que tenim una mica de tot, eh? De tot. Tenim pàdel, tenim atletisme, tenim futbol, amb un Terrassa Júpiter. Júpiter Terrassa. Però comencem amb hoquei, amb un partit que s'ha jugat aquesta mateixa tarda. Sí, sí, un derbi local, un derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa, que ha tingut moltíssima emoció pel que fa al marcador. I és que el Club Deportiu Terrassa ha estat a punt de donar la sorpresa a Can Sales en aquest partit ajornat de la 14a jornada i que es va haver de suspendre en el seu dia per la participació de l'Atlètic a la Copa d'Europa de Sala. Després d'arribar-se al descans amb empat a 0, el conjunt de les Pedritges s'ha avançat amb dos gols de Joan Elias i Pep Rimbau. Però l'equip de Roger Pallarols ha reaccionat i ha capgirat el marcador en 5 minuts. Roger Pablo i Albert Beltran han empatat i Marc Sallés ha acabat culminant la remuntada amb el definitiu 3-2. Amb aquesta victòria, l'Atlètic consolida la quarta posició abans de visitar aquest diumenge el Júnior de Sant Cugat. Per la seva banda, el Terrassa, que continua penúltim, ha perdut una bona oportunitat de col·locar-se a un punt de la salvació abans d'enfrontar-se al líder al Polo a Barcelona. Precisament les instal·lacions de Can Sales seran el 8 de juny l'escenari del 5è torneig de hoquei solidari. Ahir es va presentar aquesta iniciativa que pretén buscar recursos per a les famílies més vulnerables de la nostra ciutat. Can Sales agafa el relleu de les Pedritges i serà el proper 8 de juny l'escenari del 5è torneig de hoquei solidari. Un cop més, els clubs d'hoquei de la ciutat uneixen esforços per ajudar les persones més desfavorides, prioritzant els recursos i l'educació infantil. Aquest dijous s'ha presentat a les instal·lacions de l'Atlètic les novetats, els objectius i els projectes que es finançaran en aquesta edició. Seguint la filosofia de l'any passat, els beneficiaris seran entitats de Terrassa. Els projectes escollits són el programa per la infància de Creu Roja, el de l'Associació Educativa Can Palet i grup de colònies Can Anglada i el projecte de l'Institut Mont Perdut. Tots ells busquen millorar el benestar i, sobretot, l'alimentació dels infants. Realment el que ens hem donat compte és que la mancança més important que hi ha en aquests moments en el nostre entorn és que la falta d'una bona alimentació, d'una alimentació correcta dels nanos. Que realment hi ha nanos que potser només fan l'àpat del dinar de l'escola i la resta no els fan, perquè pues, o no tenen o potser no tenen ni subministrament elèctric o coses a casa per poder cuinar o el que sigui, no? L'any passat, més de 850 persones, entre petits i grans, van participar en algunes de les activitats esportives que es van organitzar en diferents disciplines, com l'hoquei, el pàdel, el tennis, l'espinning o la caminada popular. Aquest any la novetat és una passejada en bicicleta. Que tothom, absolutament tothom, tingui el seu espai, tingui el seu moment per participar. El nostre ventall és prou ampli, però com veieu, doncs sempre estem a disposició d'anar incloent-hi novetats per encara donar-li una amplitud més gran. Més de 3.000 persones van passar l'any passat per les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa i van mostrar la seva solidaritat recaptant prop de 30.000 euros. Gràcies.
Per cert, que l'alcalde Jordi Ballart ja coneix de primera mà els detalls d'aquesta cinquena edició del torneig. Ballart, acompanyat del regidor d'Esports, Alfredo Vega, i la regidora de Solidaritat, Teresa Casals, va oferir ahir una recepció a una delegació de l'associació Torneig Hockey Solidari, formada pels quatre representants dels quatre clubs de Terrassa, Terrassa, Atlètic, Egara i Línia 22. L'entitat, a més d'informar l'alcalde sobre l'origen d'aquesta iniciativa i les novetats d'aquest any, va presentar la memòria del 2012 disputada a les Pedritxes. Una trobada on també es va parlar del gir que s'ha donat en el destinatari final dels diners recaptats, ja que no es financien projectes del Tercer Món, sinó aquells de Terrassa que busquen ajudar els col·lectius més vulnerables. De futbol, 5 punts separen el Terrassa dels jocs del playoff d'ascens. Per això el partit aquest diumenge al camp del Júpiter és de vital importància pels homes de Miqui Carrillo, que buscaran a la Verneda continuar amb la ratxa de bons resultats. La 21a jornada serà clau per les aspiracions del Terrassa de cara a apropar-se als llocs de play-off, que només té 5 punts. El conjunt de Miqui Carrillo visita diumenge el Júpiter, un equip que ara mateix està a un punt dels llocs de descens. Abans d'aquest partit, però, els agarencs ja sabran qui haurà fet el quart classificat, el Manlleu, que dissabte visita un Balaguer també molt necessitat de punts. A més, Poble de Mafumet i Figueres, que també aspiren a l'ascens i que es troben per davant del Terrassa, s'enfronten entre ells. Carrillo té disponible tota la plantilla de cara a visitar un equip que a la primera volta va ser durant molts mesos el cuer del grup, però que a poc ha anat sortint del pou. A més, els barcelonins s'estan fent forts a la Verneda i a l'última jornada van empatar 0 amb el Rubí, un altre dels candidats al play-off. El Terrassa, però, està en el millor moment de forma de la temporada, sumant 4 victòries en els últims 5 partits, o el que és el mateix, 16 dels últims 19 punts en joc. Raúl Calle Martínez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Més coses. Diumenge arriba una de les maratons més importants d'Europa, la de Barcelona. Entre els atletes professionals que prendran part en aquesta cursa hi ha Jaume Leiva, que buscarà fer la mínima per anar al campionat del món de Moscou. Diu que està tranquil, que les sensacions són bones i que el repte és assumible. Jaume Leiva està preparat per aconseguir aquest diumenge la marató de Barcelona, la mínima per poder anar al campionat del món de Moscou. 2 hores, 13 minuts i 30 segons és el temps que exigeix la Federació Espanyola d'Atletisme per formar part de l'equip espanyol que competeixi a Rússia. L'agarenc té una millor marca de 2 hores 15, aconseguida el 2010 a Berlín, però creu que està en disposició de rebaixar, i molt, aquest temps, tot i passar per un procés gripal a principis d'aquesta setmana. Els entrenaments han anat molt bé, també l'experiència des del 2010 a ara el 2013 han canviat cosetes, tant a nivell muscular com fisiològic em trobo molt més fort, amb més confiança després de guanyar un campionat d'Espanya a mitja marató. I jo crec que sí, que si tot va bé doncs puc estar primer de tot baixant aquesta marca personal 2:15, però per què no doncs apropar-nos a 2:13, que seria l'objectiu. Els atletes africans són els grans favorits de la victòria. Fins a 5 d'ells estan en disposició de rebaixar el rècord de la prova, que és de 2:07:30. L'objectiu de Leiva passa per mantenir-se en el grup capdavanter dels fondistes espanyols, amb un ritme de 3:07 o 3:08 al quilòmetre. Un ritme fort, però crec que serà un ritme conservador a la primera part. Jo considero que fins al quilòmetre 25 no comença la marató i és allà on hem de fer 17 quilòmetres forts i que les cames encara no estiguin totalment fatigades per aconseguir el repte. José Carlos Hernández, Nacho Cáceres, Javi Guerra o Pedro Nimo són alguns dels rivals que haurà de vigilar de prop al terrassenc. La federació té 5 places per viatjar a Moscou, però en aquest context de retallades ja s'estan escoltant veus que podria ser només de 3. L'objectiu de Leiva és continuar entre els millors de l'atletisme espanyol, després del seu debut internacional en el Campionat del Món de mitja marató. I acabem amb imatges de pàdel. Aquest cap de setmana arriba la recta final de la primera prova de l'Open Ciutat de Terrassa Vis-a-Vis, que durant aquests dies s'està disputant a les instal·lacions de l'Atlètica Can Sales. Demà, durant tot el dia, tindrà lloc les semifinals del quadre final i el de consolació, i diumenge al migdia es disputaran les finals de la primera masculina, segona i tercera en totes dues categories i també en la modalitat mixta. Centenars de jugadors i jugadores amateurs han pres part en aquesta primera prova del circuit, que tindrà continuïtat a finals de maig al centre Terrassa Esports
i al juny a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Doncs amb aquestes imatges de pàdel, Òscar, posem el punt final dels esports avui, amb molt de contingut carregats, i el que no ha pogut, hem pogut ampliar-lo encara més, però és que no tenim temps. Doncs dilluns tocarà. Intentarem totes aquestes ampliacions i més, podem cabir-les al dilluns al nostre informatiu. Fins llavors, Joan, doncs moltíssimes gràcies, bona nit i bon cap de setmana. Igualment, Òscar. Adéu. Doncs nosaltres som a punt d'acabar i avui ho farem amb jazz, el que va sonar ahir a la nova Jazz Cava de la mà del Joan Breaking Trio, una actuació marcada dins del Festival de Jazz, un festival que diumenge celebra, recordem-ho, el tradicional pícnic jazz a Vallparadís. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.